Ei, tio, tanca la porta, no? Que fa un fred. Home, no fa fred perquè la porta estigui oberta. No saps que fa fred perquè és Nadal? Home, jo avui no m'he posat els calçotets i tinc la tita petita, Sí, faci fred o no faci fred, com cada setmana, la poesia ens calentarà. Avui fa fred, Sherman. Hola, bona nit. Home, Soc l'Eureka perquè avui el company poeta no puc venir. què està preparat avui, una poesia, vostè, senyor Eureka? Oh, l'he hagut de fer en 5 minuts perquè, clar, m'ha enviat un SMS Una màquina, has utilitzat una màquina. i he pensat, a veure, a què li passa a aquest noi? Que té fred i té una llar de foc. I ja, com qui diu, estem a l'hivern. I quin és el problema si té llar de foc? No, perquè no té llenya. Clar, llavors, per molt que te la miris, és com l'estufa. Si no l'enxufes, doncs no. I bé, però no ho fem mai, això, de fer una poesia aquí en directe. Home, doncs és una novetat, mira, abans d'acabar l'any està molt bé. El doctor Eureka farà la primera poesia en directe. Vinga, doncs anem allà. Endavant, endavant. La poesia l'hem titulat així: El foc i l'hivern. I la poesia diu així, escolteu bé. Fulles d'hivern cauen cap al terra que està fred. Vents d'aire fred es barregen amb el cel que està fosc. Somriuen alegrement un destell dels seus ulls vermells. Es veu en un instant quan el foc continua fent. Ho intenta però no pot cremar. Els colors s'estan apagant. Una finestra mig oberta, una ànima perduda va fer d'aquesta ferida que fos una ferida profunda. Una ferida sedenta de sang i una porta tancada. Sang del meu cor que cau al terra. El dolor tenta? Es pot intentar, però no vol cremar. Sentir la llar de foc quan més fred fa.